Bé, molt bon dia a tothom. Hi ha traducció, no? En primer lloc, dir-vos que no he vingut a lliçonar a ningú, en absolut. En segon lloc, agrair als organitzadors, a aquesta colla d'utòpics de Selvens, l'esforç. Jo sé que fa tant de temps que estan picant pedra i amb aquesta càrrega, amb aquest entusiasme, l'entusiasme que no s'aprèn a la universitat, ni hi ha màsters. Entusiasme, és un tema militant i ètic, sens dubte, lligat a la necessitat de canviar les coses i les formes de relació dels humans, perquè no ho estem fent bé. Les relacions dels humans amb el planeta, amb aquesta mena de dret de cuixa arrugat, no ho fem bé, no ho fem bé. I ells, doncs això, s'ho creuen que algunes coses han de canviar i s'han de subvertir, i els felicito, doncs no faré cap cita nominal per l'esforç i realment la convocatòria en aquest nivell internacional, doncs us felicito. I després que m'hagi convidat a mi, o sigui que va, en aquests moments m'estan bellugant els mitjons, perquè no sé la traducció com anirà. Però és un gran honor, és un gran honor. I jo, de fet, no sé si dir-ho, perquè, com aquí diu, vaig néixer a Bosch. Vaig néixer a Bosch, però no intel·lectualment, fent ecologia dels ecosistemes forestals, no. El meu avi era cerdà, de la Cerdanya, de la zona de Bellver, i els mascles, els homes, a l'hivern baixaven a fer carbó als boscos més del litoral, i en un moment de nocilitat es va enamorar d'una pubilla d'arbúcies. Però la meva mare va néixer al bosc amb una barraca de carboner, i el meu pare feia desembosc, i el que no sé si dir és que jo he tallat algun arbre. És a dir, he estat, abans de fer ecologia dels ecosistemes, jo sé què és final xerrac, la d'estal grossa. Veig que la gent no subleva. Per tant, el meu aprenentatge del bosc ha estat en una immersió que després he passat per l'acadèmia, per donar aquest petit atac de narcisisme biogràfic, però he treballat des dels boscos del nord de Canadà fins a la taigà russa, fins a la regió de Vladivostok, fins al mar del Japó. He treballat pràcticament la major part de les selves tropicals llatinoamericanes i mexicanes. Ja fa molts anys, potser l'única virtut que tinc és que metafòricament soc del paleolític inferior, fa molts anys que pico pedra, fa molts anys, llavors he estat un home de bosc, amb bé i amb dolent, però molt lligat al bosc, en infusió, en immersió, i he après molt de la gent senzilla. Nosaltres, quan treballem a Llatinoamèrica, tinc algun col·lega aquí, alguna col·lega en el públic, treballem molt amb el coneixement empíric popular. Això és acadèmicament revolucionari. L'acadèmia ens va bé, l'ortodoxa acadèmica, però també té debilitats molt grans. Nosaltres, quan treballem un territori en països no occidentals o no occidentalitzats, incorporem o tendim a incorporar sempre que podem el coneixement de les dones, molt important. No. El coneixement de les dones en relació al medi és importantíssim, perquè no és un exercici de culte. El coneixement del medi, d'aquell grup familiar, d'aquella tribu, d'aquella ètnia, curarà millor o pitjor en funció del grau de coneixement del medi. No té cap a prop, no té cap centre assistencial a prop. Per tant, el coneixement del medi li donarà arguments aplicats de resolució dels conflictes de salut del seu propi territori. I fins i tot els infants, el coneixement del medi no és un exercici televisiu del National Geographic, de curiositats botàniques, de la flora d'aquí a la flora d'allà.
Recordo en un projecte que estem desplegant a Equador, que està passant un mal moment polític justament en aquest moment, i que no va gens malament que fem un recordatori, doncs els nens i les nenes de l'ètnia guaraní, quan ve l'hora de berenar, veus aquells taps de bassa, aquells infants de 4 o 5 anys, però que són com uns tàvecs petits així, no van a buscar el bollicao ni el dònut. Coneixen tant els fruits de la selva que un dia trien una espècie, l'altre dia una altra, i s'enfilen i seleccionen els productes que ingeriran, que ningú se m'esveri. No invoco a cap cultura taparràbica per nosaltres, només ens faltaria això. Anireu veient de fons aquest vídeo, que són imatges que he fet personalment en el bosc, no complementen linealment el que us estic dient, no és un vídeo de reforç, sinó que expressa les mirades que jo veig en el bosc, una fracció petita d'aquesta bellesa, d'aquesta capacitat de seduir tan potent, que només, que em deia la Galindo fa un moment, no? Diu, el bosc em cauen, no sé si ho ha dit, els anagos, que quasi va dir que li cauen els anagos, no? No has dit això ben bé, algo així, no? Així no s'emporten d'anagos, ara ja ho podeu dir, és veritat. És a dir, aquest encanteri, aquest enamorament que produeix el bosc, aquest deixar-te anar, que et vas estovant. Primer, notes que aquesta part corpòrea, humana, dura, quasi física, es va estovant. I vas devenint com un cartílag, no? Vas fonent, i al final et fons en el territori. Per tant, hi ha una part, i perdoneu que insisteixo en aquest narcisisme meu, però és molt important dir-vos que he après molt de la gent senzilla, molt. L'acadèmia, aquí, ja els gravem, aquella iaia que era pastora, aquell avi que havia anat a bosc, però des d'un paternalisme. I jo he après molt més. Soc una persona relativament pública, soc Premi Mundial de Medi Ambient, Premi Nacional, ja no vull més medalles. Quan vaig tornar d'una expedició llarga, pràcticament d'un any, als boscos mexicans, de dalt a Sonora fins a baix a la selva de la Candona, amb els meus estudiants, doncs jo vaig arribar allà amb aquesta cosa occidental d'allà intentar ajudar-los, no? Des de l'ONG, des de la cooperació, des de l'acadèmia, projectes per aquí, projectes per allà, papers per aquí, papers per allà. I sabeu què em vaig adonar? La primera observació que vaig fer, constatació, és que vaig aprendre molt més que el que vaig transferir. Vaig aprendre molt més, jo amb tots els indicadors, índex de Shannon, de Simpson, amb tota la caixa d'eines allà fent processos participatius, i el que vaig veure, vaig observar la meva vivència, m'hi va ajudar un gran ecòleg mexicà, Víctor Toledo, que havia après molt més que el que havia transferit. Coi, quan vaig arribar aquí, jo publicava relativament en els grans mitjans de comunicació i vaig publicar un article en un diari de màxima difusió a nivell de país. Ho vaig explicar, que havia après molt més que no pas allò que havia transferit, i no va agradar gens, ni a l'acadèmia no va agradar, ni a l'acadèmia. Reconèixer que hi ha un coneixement empíric popular, coneixement del medi que és fins i tot que és en alguns aspectes precientífic o que no segueix la línia de l'ortodòxia acadèmica, no va agradar. Doncs a partir d'aquí jo no he abdicat mai, no renuncio en absolut dels models científics imperants, no hi renuncio, però no des d'un papanatisme o des d'un tancament intel·lectual. Jo crec, tanmateix, encara que el mòbil que us ha convocat és variat, estic segur,
sou gent de procedències de països diferents, de disciplines diferents, això és molt bo, però hi ha una musiqueta de fons, hi ha unes pessigolles de panxa que són homogènies. Tots amb intensitats diferents i amb matisos notem que estem en un context de crisi que no té precedents històrics. Mai, home, de crisi n'hi ha hagut tantes com vulgueu, però no té precedents històrics. Hi ha un neguit existencial. Jo no us donaré un missatge apocalíptic. L'apocalipsi no. Herlich, efecte foguerada. Quan espantem en els nostres destinataris, aconseguim una desconnexió. No, espantar no. Ara, informar sí. Capacitat per comprendre sí. Fora del tòpic. A partir del coneixement. El tòpic és el que més ens aparta del coneixement real. Ara, aquest context de crisi, que alguns autors el defineixen no com una crisi de civilització, que n'hi ha hagut milers, algunes ni s'han inventariat ni s'han documentat. Les civilitzacions apareixen, decreixen, però és civilitzatòria, no de civilització, perquè és transversal. És transversal. Aquesta crisi planetàriament és transversal. De manera que si no ens en sortim, tant li tocarà el rebre a la cultura més taparràbica de Papua Nova Guinea com als brokers més competitius i els neocons de Wall Street. Amb intensitats diferents segur, però és una crisi transversal. És una crisi civilitzatòria. Una crisi que és molt difícil de superar. Que jo, com us he dit, no deixaré un missatge apocalíptic. No el deixaré. Perquè sabem també que quan trobem solucions, això històricament i hermenèuticament, que quan trobem solucions a situacions de conflicte fort, apareixen forces que ho contrarresten. Això és Hegel. És hegelià completament. La neutralització, diguem-ne, dels plantejaments revolucionaris i canviants. El cas de la sostenibilitat. Quan hem vist que l'única via possible de superar aquest atzutzac civilitzatori, ens hem tret de la màniga el concepte de sostenibilitat. Que a dia d'avui hi ha 130 definicions de sostenibilitat. 130 definicions. Clar, Torre de Babel, no lingüística, sinó conceptual. Per tant, hi ha un efecte neutralitzador. Fins i tot el capitalisme més ultrancer. Poden fer un seminari de capitalisme sostenible. Posen el terme sostenibilitat, és el greenwashing, la neteja d'imatge, la cosmètica, no sé què, el que sigui sostenible. Per tant, Torre de Babel conceptual, sobretot conceptual, no lingüística, que sens dubte és un valor, la multiculturalitat lingüística. Perdoneu una anècdota, veig cares molt greus. Fa uns anys a la universitat, al meu grup de recerca, vam tenir un encàrrec com que sé que l'ambient és molt garrotxer, vaig tenir un encàrrec, no diré quin poble, vaig tenir un encàrrec amb un projecte internacional, amb una ajuda europea, de fer un pla estratègic de sostenibilitat d'un municipi de la Garrotxa. El primer dia que vam pujar ens esperava el regidor, una persona molt senzilla, i se'ns presenta, diu, em va dir el nom i el cognom, regidor de mig ambient. Fins al concepte de mig ambient. Ja se li vaig dir al regidor, i de quina part porteu, la part de baix o la part de dalt? Mig ambient. Hi ha aquest concepte. Veus un polític que va dir el mig ambient per aquí, el mig ambient, la meitat de l'ambient. Doncs si l'error ja el tenim aquí, alfabetització ambiental, Capra, Frijol Capra. Hem d'establir consensos, quan diem el que sigui,
teràpies naturals, o teràpies ecològiques, o el que sigui, ecologia forestal, hem d'establir consensos, que estem dient el mateix, i que no hi hagi usos i abusos, diguem-ne, conceptual. Per tant, superar i, per tant, alfabetitzar. I en el cas dels boscos, en el cas en general dels sistemes, això Margalef Dixit, Margalef, els més joves potser no l'heu donat, però Margalef és dels ecòlegs més notoris del planeta, que el van perdre ja fa més de 10 anys. Ha estat un referent encara ara en el món de l'ecologia, no? I deia, el primer que hem de dirimir els humans és si estem a dintre o fora del sistema. Això és molt vell. De fet, és l'antropocentrisme dels estoics, com aquí diu. Però estem a dintre, els humans, som un modest homínid o som un homínid dominador? Estem a dintre o fora? Això ens ve del cristianisme i fins i tot del marxisme. Espècie dominadora, un primat arrogant, amb aquesta mena de... Com deia el Mallarac, no sé si és per aquí, que confonem la natura amb una bagassa que tothom pot magrejar. Els traductors segurament m'estan maleint els ossos, perquè el terme de bagassa... Estem a dintre o estem fora? En el cas del bosc, estem dintre o estem fora? Formem part? Som biocèntrics? Som ecocèntrics o som antropo? Estem fora i això és meu, això d'aquí és... Aquest és el primer... I després també hem de fer esforços en conèixer el bosc. El bosc es pot entendre de moltes maneres. Fins i tot ja no vull trepitjar el primer ull de poll del matí. Hi ha un excés de visió botànica del bosc. Ai. No dic que no hi hagi de ser. Però clar, el bosc és molt més que això. No és un alzinar muntanyenc, no és l'Ebrum fagetum. Ja va bé pel professional. Però hi ha una botànica del bosc, hi ha una ecologia del bosc, hi ha una ecofisiologia del bosc, hi ha una física del bosc, hi ha una forestalitat del bosc, hi ha una cosmovisió del bosc. El bosc té una complexitat molt gran i també tampoc no és un monopoli sectorial. O no ha de ser un monopoli sectorial. Perquè a més és molt complexa, té una complexitat i és molt dinàmic, és enormement dinàmic. De fet, el bosc, com sabeu, aquesta és una asseveració, aquesta pot sortir, a l'examen pot sortir això. El bosc és l'expressió climàtica de qualsevol ecosistema no marí, no salí i no criòfil, no d'ambients nivals. Si deixem que actuïn les forces inductores biofísiques en un espai, en un territori, si deixem que actuïn, que això tampoc no és desitjable, però sense forces inductores socioculturals, la maduritat dona bosc. Arreu, sempre dona bosc. O sigui, el bosc és una expressió de maduritat, de climacitat. Dona... Catalunya, ara no faré cap hipòtesi estranya, però si actuen només les forces inductores biofísiques, el 90% del territori donarà bosc. Que tampoc no és... No imagineu-vos que els alzinars baixin fins aquí la Devesa. Alguns potser estaran contents, però hi ha d'haver aquesta part amable i que ens ha de suportar la nostra petjada ecològica sostenible. Però el bosc sobretot és enormement canviant. Els boscos d'ara, els experts que hi treballen o que hi treballem, s'està asseverant que els boscos d'ara no tenen res a veure amb els de fa 30 anys. Són diferents, ja no la percepció social, són diferents. No és el tema d'avui, són diferents. Per tant, jo crec que és molt important alfabetitzar-nos també amb el bosc, perquè és una gran escola. Per mi és la gran escola. És il·limitat els aprenentatges que podem treure. Sabeu quants arbres tenim al planeta? Oh, coi!
sabeu quants arbres tenim? Silvestres. No ens posarem amb espècies i varietats clonades, cultivades, de jardí. 22.000 espècies d'arbres. No faré cap examen. Feu memòria que coneixem. Ens hem d'alfabetitzar i es veu, sortint de l'alzina i del pi pinyer i de la freixa potser i de l'om, la major part de la població. Per tant, perquè el bosc, evidentment, té bondats, però si no el coneixem també, és a dir, no fa miracles. Si tu et confons de fruit, tu et fots un arum itàlicum, com ens passa amb els nostres infants, que el confonen amb una xutxa, clar, ho hem de conèixer. Com coneixem el sistema urbà, sabem que un semàforo vermell es pot passar, oi? O no? Sabem que no es pot passar un semàfor vermell. Doncs el bosc té uns codis, aquest bonisme d'aquest bosc, no. Hi pot haver, hi ha elements que s'han de conèixer. A casa tenim el sal fumant, per tant no farem un carajillo de sal fumant, veritat. No posem els dits en l'endoll. Per tant, el bosc s'ha de conèixer. S'ha de conèixer. Hi ha les plantes que ens curen, que són moltíssimes, però també plantes. Tenim el nostre país, que no és forestal, però l'espècie pràcticament més mortal del planeta. La tora blava, Aconitum napellus, que en homeopatia és bondadosa, però en canvi, si no te la prens amb les dosis escaients, mata fulminantment. Per tant, s'ha de conèixer simplement. No ens hem d'alarmar, en absolut, però ens hem d'alfabetitzar. Hem de saber què tenim davant. Oi que sabem llegir una novel·la o una poesia i diem això és del modernisme o és del Renaixement? Oi que sabem treballar els models matemàtics més bàsics? Oi que sabem entendre si aquella església és romànica o no és romànica? Estem capacitats, però en el bosc hem de poder fer una lectura del bosc, hem de poder alfabetitzar, tot i que Pere Jaume, el nou Tàpies, segurament el creatiu més notori en aquests moments del país, Pere Jaume, diu que el bosc és literari, en el sentit físic del terme. Ell mateix s'escriu, t'està dient que no veus que sóc un alzinar, fotut borràs, els traductors. Que no veus que sóc un freixa, no ho veus morfològicament. Oi que saps identificar un àbside romànic, però no ho veus que jo sóc un freixa o que sóc un hom? Per tant, el bosc és cal·ligràfic, és literari. Ara ens cal conèixer l'alfabet i conèixer els mínims d'aquest missatge. I jo crec que estic arribant al final, ja estic. De fet, ja he arribat al final, perquè havia temporitzat amb el... El bosc és la gran universitat, és el gran temple, és l'anticiutat i la ciutat és l'antibosc. Fixeu-vos, un sistema que és... La ciutat és un sistema insostenible. 24 hores sense entrada de matèria i energia, aquesta arrogància urbana, que ens sembla que som els reis del mambo civilitzatori. La ciutat li tanques una aixeta de pas, li tanques els entrecots gironins, els dònuts, els vàliums, i el sistema es desmorona. No té cap capacitat. No té cap capacitat. Per això aquesta necessitat terapèutica de sortir els caps de setmana, d'immergir-se en el paisatge, en el territori i en els boscos, perquè és una necessitat fins i tot passivament necessària, perquè confinats tota la setmana amb estructures de formigó verticals i horitzontals, evidentment no cal que ens ho digui el psicòleg, no cal que ens ho digui el metge, el terapeuta. Ja es veu que necessitem autoafirmar-nos naturalment i hem de sortir i hem de peregrinar. La ciutat és absolutament insostenible com a model metabòlic. En canvi, el bosc és un exemple justament de capacitat d'autoregulació. I ho deixo en aquest punt, l'autoregulació.
El bosc no està connectat a Enert, ni a FECSA ni a Endesa. Sabeu què és això? Que es posi en marxa ni depèn de la... Perdoneu, no vull trepitjar més ulls de poll ja. No depèn de la Diputació, ni de la Generalitat, ni de l'Ajuntament. El bosc, el seu metabolisme, cada dia engega amb els llums que li cauen de dalt i els captura a través de les fulles. Ell mateix fins i tot no l'han de regar, ni sistemes de reg, ni res. O sigui, per tant, té una autosuficiència que és exemplar. Jo crec que globalment tenim en el bosc una escola, una universitat de la vida realment incomparable, res més. Moltes gràcies.